Avui se celebra el Dia Mundial de l'Aigua, una jornada que vol posar en valor la importància d'aquest bé comú per la vida, la biodiversitat, la societat i l'economia. Enguany, aquesta commemoració se centra en l'aigua subterrània, sota el lema «Fem visible l'invisible». Per això el Prat ha estat escollit com l'escenari de la presentació d'aquesta jornada a nivell català. Ha estat a l'Auditori del Cèntric, on la Generalitat i l'Agència Catalana de l'Aigua han presentat les principals estratègies del govern per assolir els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, centrada especialment en l'aigua. Hem de caminar plegats, ho hem de fer junts i hem d'empènyer tots amb un objectiu comú, perquè el repte és global. I si el repte és global, la resposta també ha de ser global. Global i, si em permeteu, també transformadora. I per tot això calen compromisos, compromisos internacionals, òbviament, segurament més ambiciosos, però també calen accions urgents per reduir, sens dubte, les emissions de gasos d'efecte hivernacle i recuperar aquests ecosistemes. La urgència per adaptar-nos i la urgència per mitigar els efectes del canvi climàtic esdevé, doncs, extremadament indefugible, prioritària i alhora també urgent, especialment en l'àmbit que avui ens ocupa, en l'àmbit de l'aigua. Sobre el Cèntric, una torre de l'aigua il·luminada que recorda la importància de l'aqüífer per la ciutat i el seu desenvolupament. Un bé indispensable que, segons l'alcalde del Prat, cal defensar davant el creixement d'algunes infraestructures que n'amenacen la supervivència. Cal fer visible què suposa l'aqüífer, un dels molts tresors amagats del delta del Llobregat. El desconeixement d'aquests tresors fa que massa sovint haguem d'escoltar propostes de destruir aquest delta, aquest patrimoni de país que ja se sosté gràcies a un delicadíssim i precari equilibri en nom d'una idea malentesa i curtterminista de progrés. I dic una idea de progrés malentesa perquè el veritable progrés entén que s'ha de desenvolupar no contra, sinó partint d'uns tresors naturals que són també font de prosperitat i de benestar, i protegint-lo més i millor com ens reclama la Unió Europea. La jornada de presentació del Dia Mundial de l'Aigua ha comptat amb dues conferències i una taula rodona de persones expertes i diversos actors implicats en el cicle de l'aigua, on s'han exposat els principals reptes que afronta Catalunya en els propers anys en aquesta matèria. La voluntat del govern és treballar en xarxa amb altres administracions, pagesia, indústria i ecologistes, entre d'altres, per assolir els ODS relacionats amb l'aigua, un repte important especialment pel que fa als aqüífers. Només el 36% de les masses d'aigua subterrània de Catalunya estan en bon estat de conservació. El govern les vol millorar fins prop del 60% d'aquí a 6 anys, amb una aportació de 20 milions d'euros per la recuperació d'aqüífers i 120 per la reutilització de l'aigua. La jornada ha clos amb una entrega de premis del concurs del Dia Mundial de l'Aigua a les xarxes socials 2021-2022, en què hi han participat més de 2.000 imatges.